Falten 3 minuts per arribar ja a 3:15 del matí. Carla Pitar, molt bon dia. Hola, bon dia, Edu. Quant de temps? Sí, eh? Han passat aquestes 2 setmanes de Setmana Santa i és com si hagués estat una eternitat, això, eh? Sí, llavors tornar a engegar. Jo en tenia unes ganes ja de tornar a venir. Vinga, va, comencem una altra vegada, Vinga, no? reiniciem, eh? Reiniciem una Sí, mica i sí. recuperem el terreny i l'espai perdut d'aquests últims 14 dies. Avui parlem d'una relació molt curiosa, eh? Sobre la manca de menstruació i l'alimentació. Sí. Parlarem, diguéssim, que el terme mèdic per anomenar això és l'amenorrea. I llavors, doncs, d'amenorrees, que és falta de menstruació, es poden donar per diferents motius. De fet, hi ha 5 motius principals que ens poden conduir a una amenorrea, però avui em vull centrar en un dels motius concrets, val? Que és l'amenorrea hipotalàmica funcional. Ah, és potser des de la ignorància, eh? És la més, diguem, comuna? Hi ha, els 5 motius són bastant comuns, val? Però jo aquesta me la trobo bastant i, a més, ara, fa uns anys, no sé si és casualitat que jo em trobo més casos, val? Però m'estic trobant moltes noies que a la que rasco veig que el problema és aquest. També potser és una de les causes més conegudes. Ara la descriurem exactament. N'hi ha d'altres, com el síndrome d'ovaris poliquístics, val? Que també ens pot conduir fàcilment a una amenorrea, però crec que la hipotalàmica funcional requereix el seu temps i el seu espai propi per poder-la explicar bé i veure quina podria ser la intervenció. Què he pensat? Vinga, centrem-nos en aquesta causa i expliquem-la bé. I si de cas, ja en la propera temporada, doncs anem desgranant aquestes altres causes, val? Perquè segurament hi haurà moltes dones que diuen ostres, doncs, a mi no em passa això. Tinc l'altre supòsit, no? Ah, exacte. Doncs aniríem a buscar, no? Anem a explicar als altres. Però centrem-nos en aquest, perquè Vinga. És molt interessant d'entendre què està passant aquí i quina decisió està prenent el nostre organisme, encara que no sigui la que nosaltres conscientment ens agradaria prendre de decisió. Val? Això és curiós, perquè nosaltres de moltes vegades fem les coses perquè tenim un pensament, però el cos respon d'una altra forma. El cos pren I diu, algunes decisions on vas? que diuen, escolta, Aquí mano jo, eh? keep calm, no? Per on comencem, Carla? Llavors, doncs, amenorrea hipotalàmica funcional. Què vol dir això? Vol dir que el nostre hipotàlam, que és l'encarregat de decidir quines hormones es fabricaran, decideix parar de llançar la senyal que farà que es formin hormones gonadotropines, LH i FSH, per poder estimular els ovaris i que així ens puguem quedar embarassades i, si decidim no quedar-nos embarassades, tenir una menstruació. Ahà. Val. Per què, doncs, el nostre hipotàlam pren aquesta decisió? Què hauràs fet Què haurà abans? passat abans, Què hauràs no? fet abans? Val. Doncs, reprenem aquella idea de que l'objectiu últim del nostre organisme és la supervivència? Sí? Doncs en l'amenorrea hipotalàmica funcional hi ha aquí un xoc de lluites entre la supervivència, que requereix moltíssima energia, i la reproducció, que requereix moltíssima energia. Si aquí algú que m'estigui escoltant s'ha quedat embarassat, sabrà que un embaràs requereix moltíssima energia. I si de cas en parlem en un altre programa, val? La setmana que ve podríem parlar d'alguna qüestió sobre l'embaràs. Vinga, va, t'ho compro, que Sí? és un tema que m'encanta. Super. Tinc ganes de llegir més sobre això i Vinga. me'l preparo. Val, Guai. perfecte. Doncs, supervivència contra reproducció, val? En aquest cas, el meu organisme sent que la seva supervivència està en compromís. Llavors, inhibeix alguna cosa que estigui reclamant molta energia, que és aquesta funcionalitat fèrtil. Si jo ara em quedés embarassada, posaria en entredit la meva supervivència. Per tant, com que vull sobreviure, desactivo aquesta funció i m'asseguro jo poder seguir sobrevisquent. Val? Això és una amenorrea hipotalàmica funcional, que a vegades ens imaginem que han de ser noies que tinguin un pes per sota del normal o ja tinguin un trastorn de la conducta alimentària, no? Bulímies, anorèxies. És una mica el que ens imaginem. I no té per què. I ara explicaré per què, val? Ja de moment els antecedents o la introducció em sembla fascinant. O sigui que continua. M'estàs deixant en el boca món badat. reproductiu i la menstruació és un món, a mi m'encanta i em xifla i quan més conec. O sigui, més intento saber-ne perquè
és que la menstruació o la nostra salut fèrtil ens està parlant de nosaltres. És com una newsletter que tenim que cada mes ens està dient «Ei, estàs bé?» o «Escolta, alguna no va bé, anem a mirar què és». Val? I les dones tenim aquesta sort. Els homes, doncs, quan pateu, pateu. No? Podeu anar tirant i llavors m'ho trobo, ja no puc més, no? Estic que no m'aguanto. Te'l faràs, te'l reculls, no? Exacte. Però les dones tenim una mica aquesta alerta mensual que ens diu «Ei, al tanto que alguna no està funcionant». I ens ajuda a poder ficar-hi remei, si li fem cas. És a dir, hem de viure connectades amb nosaltres mateixes i escoltar què ens està explicant el nostre cos. Això que expliques tan fàcil i tan bé, Carla, per què no us ho diuen abans? Em fa ràbia, això. Ja, perquè hauríem de venir tots en aquest món una miqueta amb el manual, no? De, ei, quan passa això, alerta, no? Que t'estem avisant que alguna cosa no va bé i seria tot molt més fàcil, no? No anar tirant com el que dèiem ara que us passa amb els homes, que podeu tirar fins que, no? Frum! T'ho trobes. M'ho trobo i patapam. I ara què? Ara què? Vinga, vinga, va, doncs. Amenorrea hipotalàmica funcional. Causes, no? Causes? Doncs la causa principal, un estrès tal que em condueixi a que el meu organisme entengui que la seva supervivència està ficada en compromís, no? Està en alerta. Quins estressors poden ser aquests? Físic, per un excés de gast energètic, és a dir, activitat física d'alta intensitat, pot ser metabòlic, en aquest cas seria un dèficit energètic, una dieta hipocalòrica, o que no arribi als requeriments necessaris energètics, o un estrès psicològic important, un estrès traumàtic, o un estrès sostingut en el temps. Molt bé, tenim aquestes tres causes, però si es donen de manera aïllada, difícilment arribarem a una amenorrea hipotalàmica funcional. És a dir, quantes dones han estat amb una dieta molt baixa en calories i no han arribat a una amenorrea, quantes dones tenim que són esportistes d'èlit i no han arribat a una amenorrea hipotalàmica. És a dir, de manera aïllada segurament no arribaríem a l'amenorrea, però quan es dona una convergència dels tres factors que a més compromet els nostres requeriments energètics, pam, aquí la tenim. És quan apareix. Llavors, no cal que tingui un trastorn de la conducta alimentària, no cal que sigui un esportista d'èlit, no cal que tingui un trauma, un estrès traumàtic brutal, però una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà, fa que el meu hipotàlam entengui que això no és un context suficientment segur com per poder mantenir la reproducció de manera segura. Llavors, què passa? Tenim una noia, per exemple, no?, que diu, és sa, no?, perquè tothom ho diu i a part, vull dir, se sap, fer una horeta de gimnàs al dia, no? I me'n vaig cada dia, doncs surto a córrer o me faig una hora de gimnàs. Fantàstic, és a dir, és que tots els professionals de la salut recomanen una hora de gimnàs, no? O més o menys, que ens moguem. I aquesta noia ho compleix. I llavors se sent, perquè molta gent ho diu, i a Instagram en ve ple, i molts professionals, inclús professionals del meu perfil, i jo mateixa, diem que un excés de carbohidrats en dietes no és bo, no? I, doncs, començo a retallar una miqueta els carbohidrats. Una dieta supersana, no? Carn de pas de qualitat, vegetals, m'hi fico carns magres, ous, no? Una peça de fruita al dia, perquè masses ja hem anat dient sempre que és massa sucre. És a dir, una dieta que dius, ostres, perfecta, no? I és una noia superexigent amb si mateixa. La típica, no?, que la seva feina sempre arriba a l'hora, ho entrega tot a temps, no? Tot va bé, potser més ja ha tingut un fill, és mare, no? I dius, ostres, és que està educant molt bé el seu nen, el va buscar, no sé què, sempre amunt i avall. Una vida molt ordenada, no?, pel que estàs dient. És a dir, exemplar, dius, és que ho fa tot bé. I en aquí ve una frase, Edu, que m'encanta, i és que moltes coses ben fetes no ens porten a un bé millor. Començo a fer moltes coses bé i al final no em va tan bé, em desapareix la menstruació. I és que un esport que està bé, només és una horeta al dia i és sa, però que l'ajunto amb una dieta que és potser molt sana, però en comparació amb l'esport que estic fent no arribo als requeriments energètics, amb una autoexigència en el treball que fa que el meu treball surti molt bé, que sigui molt bona mare, que sempre arribi puntual a lloc, però és una mica aquell estrès que em permet no tenir temps per mi i el meu hipotàlam suma d'aquí, suma d'allà i tinc una amenorrea.
Val? No cal que tingui un trastorn de la conducta alimentària, no cal que sigui un esportista d'èlit, ni cal que en el meu passat hagi tingut aquell trauma, no? Però intento fer moltes coses bé i al final el resultat no és tan bo. Tinc aquest càstig. Sí. Llavors, te'n vas en el teu metge i tot està bé, no? Però et fan una analítica i hormonalment no va bé. Veiem aquesta FSH i aquesta LH baixetes, veiem segurament que la tiroides, i a vegades això es confon, diem la tiroides està perfecta, però la tiroides està baixa. I si miréssim tot el perfil tiroideo, és a dir, la T4 lliure, la T3, mirem la T3 reversa, veiem que tot tira a la baixa, aquest eix que ha de produir hormones va parant totes les funcions, perquè diu, és que si segueixo aquest ritme, no arribo, peto. I m'avisa, deixo de tenir la menstruació. Llavors, en aquest cas, l'ideal és deixar de fer les coses tan bé. És que m'estàs deixant de pedra, Carla? I per què la intervenció és difícil, Edu? Per què? Doncs perquè aquesta persona que ho està fent tot bé, que té aquest perfil amb si mateix molt autoexigent, d'això en treu un benefici, és a dir, al final, de cares social, li reporta un benestar. És a dir, al final no fem les coses perquè volem estar malament, fem les coses perquè ens aporten un objectiu o un benefici que per nosaltres és important. Aquesta persona, els seus valors, els seus ideals i el seu estatus social fan que tots aquests comportaments li reportin un benestar social i per això ho fa. Llavors, el tractament no és tan senzill en el sentit de seria fàcil mou-te una miqueta menys i menja més, no? I ja està. Però què passa? Que llavors aquest benefici social que estic obtinguent, aquest benestar, es veu compromès. Clar, l'estem perdent. Exacte. Llavors, la intervenció hauria de ser multidisciplinària. Sí que hi ha d'haver podries canviar un dia de sortir a córrer per un dia de ioga? Podries canviar un dia de màquines en el gimnàs, potser, per anar a passejar? Val? És a dir, canviem una miqueta el nivell d'activitat física. Podries ficar una miqueta més de carbohidrats en dieta? És a dir, sí que és sa per la població en general, que és sedentària, reduir els carbohidrats, però a tu, concretament, aquesta intervenció no et va tan bé. Ostres, m'estàs deixant bocabadat. I en aquí important també, no? La intervenció psicològica. Aniria molt bé que això anés acompanyat d'un professional que treballés la psicologia perquè fes entendre a aquesta persona que poder tenir una bona salut passa per no dependre tant d'aquest benestar social que estic rebent amb aquesta actuació que estic fent, poder recuperar una miqueta més d'energia i fer que el meu cos funcioni millor, perquè se senti segur i pugui reproduir-se de manera segura. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Carla. Sí. Hòstia, és molt complicat tot això, eh? És que al final la nutrició i la psicologia van molt de la mà. Ja. No, això està claríssim. Aquí hi ha una correlació directa. Sí, Claríssimament. Sí. I no cal que siguem persones que estiguem en un cas extrem. Òbviament, si hi ha una anorèxia, hi haurà una amenorrea hipotalàmica funcional, no? I en aquí el dèficit energètic a través de la ingesta serà una intervenció clara. Però no oblidem que el que està en la base d'això és psicològic. Per tant, ja traient el cas de l'amenorrea hipotalàmica funcional que hem dit d'aquesta noia que ho està fent tot bé, no té cap mena de problema de trastorn de la conducta alimentària ni de passar-se d'esport, però quan ens anem, per exemple, a ja sí instaurat un trastorn de la conducta alimentària, la intervenció nutricional és important, però més que la intervenció nutricional, quin problema de fons hi ha, no?, psicològic en aquesta persona, que l'hem d'ajudar, perquè si no ajudem en aquesta part, per molt que intentem ficar-hi altres intervencions ja més metabòliques a nivell nutricional, no arreglarem res. Clar. 3 minuts, Carla. Val. Llavors, anem a parlar una miqueta de la intervenció habitual que es fa, que són els anticonceptius. No? És a dir, no tinc la menstruació, me'n vaig al ginecòleg i em dona els anticonceptius. Val? Que no dic que hi hagi mala intenció en aquesta intervenció, al contrari, el que estem intentant no és suplir aquesta falta d'estrògens, perquè més enllà
del problema aquest reproductiu que diem, una falta d'estrògens, i hem parlat moltes vegades dels estrògens, ens aportarà molts problemes, ja no només en el punt ginecològic, no?, de més sequedat vaginal, que ens pot comportar a més risc d'infeccions, tant urinàries com cistitis, disbiosis vaginals, problemes a l'hora de mantenir relacions sexuals i baixa libido, però llavors també ens pot portar problemes en la calcificació òssia, no?, i problemes seriosos, és a dir, portar-nos de manera prematura a una osteoporosis o una osteopènia. Llavors és important poder, aquesta falta d'estrògens, mitigar-la. I moltes vegades donem aquests anticonceptius sense explicar que això no és la solució. És a dir, aquesta menstruació que tu tindràs no és una menstruació. Simplement és un sagnat per deprivació. Però la teva menstruació no la recuperes. Si no fem aquesta intervenció que he explicat ara, aquests canvis més profunds, quan tu deixis de prendre els anticonceptius, la menstruació no vindrà. És un pedaç. Clar. És a dir, estem simplement tapant una cosa, però si no fem la intervenció profunda, no ho solucionem. I llavors què passa? Trec els anticonceptius i em vull quedar embarassada i no puc. És una solució temporal, és un pedaç, bàsicament. Però anem a treballar-ho, anem a fer aquests canvis que ja et dic, venen sobretot a nivell d'entendre què està passant. Alguna cosa més, Carla? Només es queda un minut? Podríem augmentar una miqueta aquesta ingesta calòrica de manera divertida, també, i que sigui sana, no? Però si a sobre veiem les coses positives. Exacte. A veure, va, explica. Dic, aviam, és importantíssim, doncs, en aquest cas, potser les calories sí que comptarien una mica, no?, doncs, d'augmentar unes 500 calories provinents de carbohidrat i de greix, val?, per facilitar que aquest eix hipotalàmic torni a engegar-se. Si estic fent esport, després de l'esport, si és intens, aquí li fico un refit, que això ho puc aconseguir superfàcilment amb un bon got de suc de taronja, per exemple, i aquí li estic ficant carbohidrats, i si no, doncs, si no estava berenant, per exemple, o no estava fent postres, doncs de postres o per berenar me preparo aquí uns bombons amb cacau, amb fruits secs, li fico algun dàtil, i me menjo 3 bombons d'aquests casolans de postres o de berenar, em quedo super satisfeta. I dona gust o no dona gust així reactivar aquest hipotàlem, dir-li, ei, que això funciona. Carla, fantàstic. Us recordem que la Carla visita els seus pacients aquí a Lloret, al Policlínic. El centre està situat a l'avinguda Vila de Blanes, al costat de la benzinera del Caprabo. Avui sobre la benzina, perquè són gairebé les 11 del matí, però ens ha encantat saber per què hem perdut, per alguna causa, sobretot psicològica, moltes vegades ho escrivim en aquesta circumstància, la menstruació. Gràcies, bona setmana. Gràcies, Edu. Petons. Adéu.